Primer de tot, bona tarda. Bona tarda. Ja va, això? Sí, ja molt estem bé. en directe. Això, sí. Molt bé, molt bé, Una molt mica bé. improvisat, però en directe. Has comentat que no és el teu primer tas, però sí com a consellera. Com l'has viscut com a consellera i com la vas viure com a... Quan vaig venir amb amics, perquè tinc la sort, diguéssim, de que una amiga del meu poble treballa, vaja, de fet és la secretària de l'alcaldessa. I en aquell moment vaig conèixer l'Ester, que evidentment havia sentit a parlar perquè conec el seu company, i bueno, en fi, va ser molt diferent. Era diputada en aquell moment, però va ser una festa, diguéssim, no? En fi, la vaig viure com una usuària més i a gaudir de bones tapes i de bon beure. Avui ho he vist d'una altra manera, perquè bàsicament el que em fixo és justament quins vins hi ha, com està i com es viu a Tiana la DO Alella, quins altres cellers acompanyen. El món de la restauració doncs també m'hi fixo més perquè ara ja conec molt més el món. Per tant, ho he vist des d'una vessant més institucional, malgrat que també farem un parèntesi més personal. Has comentat en el teu discurs que la DO Alella és petita, però és bastant potent, no? Bueno, és la denominació d'origen. A Catalunya en tenim 12, és la DO més petita no només de Catalunya, sinó de la resta de l'Estat, però és una denominació d'origen molt, molt, molt potent, amb una dificultat flagrant, que és que no pot créixer, i això és una de les grans demandes, però en fi, això ja la política, evidentment, de noves plantacions ja és una altra història, a més depèn del Ministeri, és una altra pel·lícula, però en tot cas una qualitat extrema amb aquesta varietat de la pansa blanca que jo crec que estan treballant amb molta força i, repeteixo, amb una excel·lència de primer ordre, i en conseqüència doncs posar-la en valor, i també avui el fet de que siguem com a Departament a Tiana també és per posar en valor aquesta denominació d'origen. I com a consellera, quantes fires d'aquest estil has visitat? Només en aquest últim any, per exemple? Moltes. Escolteu, la consellera d'Agricultura, Ramaderia, Pesca és la consellera de l'Alimentació. I tot allò que té a veure amb l'alimentació, evidentment, passa pels nostres pagesos, pageses, ramaderes, ramaders, pescadors i pescadores. No fem altra cosa que fer fires. Des de la Fira de l'Ou fins a la Fira de l'Espàrrec, fins a la Fira de les Cireres, la de la maduixa, la de la gamba, i en conseqüència moltes fires. Darrere de les fires, que no són altra cosa que un gran aparador per explicar, per ensenyar al públic, a la ciutadania, al final el que hi ha, però darrere hi ha els productors i els elaboradors, i al final el que fem a les fires és posar en valor el sector primari, i explicar, com sempre fem, que si no hi ha espais agraris no hi ha alimentació. És a dir, si no preservem els espais agraris, si no tenim pagesos i pageses, és impossible que tinguem un bon arròs a l'Ebre, que tinguem una bona poma a Girona, que tinguem uns bons pèsols al Maresme, o que tinguem unes fantàstiques vinyes al Priorat, al Maresme, a l'Ella, o al Penedès, diguéssim, o Costers del Segre, no? I això és el que també intentem posar en valor, i que les fires no en són altra cosa, que està molt bé, que un gran aparador, i a més s'hi barregen, en el cas del tas Tiana, els cuiners, que són uns grans prescriptors a l'hora d'ajudar-nos a explicar tot això a la ciutadania, perquè al final, i acabo, sempre, quan un ciutadà degusta uns bons pèsols, ha de saber i ha de pensar que darrere hi ha un pagès que fa aquell miracle, i hem d'arribar a aconseguir que aquell pagès aquell ciutadà que degusta aquells pèsols vulgui conèixer qui ha elaborat aquells pèsols, perquè allò és una meravella i és fantàstic, no? Aquells de Llavaneres, doncs això. I aquesta és la pedagogia i el mantra que hem d'anar introduint al nostre país.